Doncs mira, encara ho recordo força bé, doncs va ser el 3 d'octubre del 2011. Just aquell any estava acabant unes pràctiques del màster de microbiologia, perquè jo havia estudiat biologia, i a la facultat de la UB, de farmàcia, vaig trobar com un flyer, un anunci, que feien un curs de monitorització d'assajos clínics d'oncologia, i va picar una mica la curiositat i vaig dir, sembla interessant. No tenia res a veure amb el que estava fent fins ara, però vaig decidir provar. I, de fet, durant el mes de juliol del 2011 vaig venir a fer classes amb la Susana Muñoz, la Gemma Sala, anàvem a la planta 11 de l'Hospital General i allà fèiem els cursos el divendres a la tarda i el dissabte al matí. I quan va acabar el curs, doncs ens van oferir d'apuntar-nos a la borsa de treball i vaig pensar, per què no? Tampoc no tenia res a perdre. I a finals de setembre del 2011 em va trucar la que era abans la responsable de l'oficina d'assajos clínics de fases 2-3, la Isabel Grau, i em van oferir venir a fer una entrevista i encara recordo aquell moment perquè em vaig posar a plorar de l'emoció de saber que Bio, o almenys l'Hospital Vall d'Hebron, que comptaven amb mi. Vaig venir i recordo que estava la Susana Muñoz, la Gemma Sala, la Isabel Grau, em van fer l'entrevista i em van oferir una plaça de gestora de dades de fase 1. I el primer dia, la veritat és que em vaig sentir superben acollida per tot l'equip. Érem, de fet, 3 companyes, 3 gestores de dades de fases 1, i jo era la primera persona que ocupava una plaça que estava ja contractada directament per Bio. La resta de l'equip estava encara contractada per la Vir. I encara així em van acollir superbé, vaig aprendre moltíssim. Recordo també el primer dia signar un munt de paperassa, fer un munt de trainings, de formacions, venien també el personal extern de la farmacèutica. Jo portava assajos clínics de fases 1, que estaven només, que depenien de la farmacèutica de Novartis, i la veritat és que també vaig aprendre moltíssim de tota la part de toxicitat, d'efectes adversos, medicacions, tractaments. I bé, la nostra feina consistia bàsicament en anar a hospital de dia, recollir els fulls d'infermeria, fer fotocòpies, revisar les històries clíniques. I també recordo aquells dies amb molta feina, o sigui, de passar moltes hores i aprendre moltíssim. I també recordo que també en aquella època imprimíem, que eren totes les històries clíniques en paper, i clar, jo estava situada al que era la UITM, a l'Hospital General, i havíem d'anar a modulars blaus amb totes les carpetes, amb tota la documentació dels assajos clínics per portar-ho al personal extern, els que venia de la farmacèutica, per revisar-ho. I vaig tenir la sort que quan vaig començar quasi totes les històries clíniques ja estaven digitalitzades, era tot electrònic, però encara hi havia alguns pacients que tenien la documentació en paper. I si venia algú extern a revisar-ho, havies d'avisar amb 2 dies d'antelació, escolta, que necessito la història en paper del pacient tal. I des d'arxius de l'hospital venien amb un carret, et portaven tota la documentació. I sobretot t'havies de recordar de retornar la documentació al final del dia perquè si el pacient anava a urgències o l'hospitalitzaven, els metges no tenien manera de registrar-ho tot a la documentació. La veritat és que ho recordo com una època en la qual vaig aprendre moltíssim. Vaig fer molt bons companys, o sigui, molt bona amistat amb tothom, i la veritat és que em van acollir superbé. Sí, jo me'n recordo que vam fer tan bona amistat amb els gestors de dades, no només de fases 1, sinó de fases 2-3, que justament, l'estiu següent de començar, ens vam anar 3 persones, ens vam anar a Euro Disney, perquè era el nostre somni de la infància, va ser, brutal, ens ho vam passar superbé. Després també recordo que encara pujàvem a recursos humans, que estava a la planta 14 del Materno, i qualsevol problema que teníem sempre anàvem amb el Sergi Cuadrado, la Sònia Casares, sempre a la planta 14. I la veritat és que també va ser una època en la qual van començar també una mica les inquietuds a nivell de conciliació, de tota la part més laboral, i juntament amb altres companys va ser com vam impulsar tota la part del comitè d'empresa, perquè fins llavors teníem l'Estatut de Treballadors, les condicions laborals no estaven regulades, i va ser en aquella època de moltes trucades, d'intentar escapar-nos de la UITM per anar a parlar amb els sindicats. O sigui, va haver-hi molt de moviment en aquella època. I finalment va ser el 2016 en la qual vam poder formar el comitè d'empresa
i jo crec que des de llavors les nostres condicions han millorat moltíssim, també. I just va ser el juny del 2016 que el doctor Dinsman em va venir a buscar per formar part de l'equip d'Oncology Data Science, i també érem 2 persones de part de gestió de dades, hi havia un estadístic, i ja a principis del 2019 va començar a créixer molt l'equip, vam incorporar una enginyera de dades, i jo crec que aquest canvi, amb tota l'experiència prèvia, a mi m'ha portat molt de coneixement i també ser capaç també una mica d'iniciar els teus propis projectes. Hem impulsat moltes plataformes, molt de suport a tot el que és la gestió i la investigació clínica, i jo crec que en tots aquests anys he estat molt orgullosa de formar part de Bio, perquè malgrat la feina, és ingent, tenim molta quantitat de feina, l'equip ha crescut molt i jo crec que hem tingut moltes oportunitats que d'una altra manera no haguéssim pogut aconseguir. Jo crec que part de tothom i de tots els que formem part de Bio. Si ara em diuen que el que estic fent ara fa 10 anys, doncs no m'ho hagués cregut. Jo crec que encara hi ha molt d'espai per créixer, tota la part d'intel·ligència artificial, estem impulsant optimització de processos, intentar deixar de banda una mica el treball més manual d'un gestor de dades, de picar dades, de traspassar les dades, que ens doni espai també per créixer a nivell més científic, saps? De poder iniciar els teus propis projectes, de portar les teves idees a publicacions. Jo crec que va per aquí una mica el canvi del Bio.